Des de l'aula d'acollida us volem explicar una història molt bonica que hem llegit. Parla d'una nena que viu a una casa d'acollida però que l'endemà anirà a viure amb una nova família. La nena no pot dormir i imagina que la seva nova família podria treballar en una pastisseria. Farien pastissos tots junts i podria menjar palmeres de xocolata. Deliciós! Però pensant lo millor, podrien ser pirates. Oh, podrien navegar pels mals i cercar tresors. Que divertit! Ei, i si treballessin en un circ, seria magnífic. Podria jugar amb els pallassos i amb els tigres. Ai, no sé, no sé. Ja ho tinc! I si fossin astronautes, viatjarien per l'espai i pilotaria una nau. Uau! Però tant pensar i pensar es va fer de dia i la seva nova família ja havia arribat. Què passarà? Com serà la seva nova família? Si voleu saber com acaba aquest conte, l'heu de llegir, perquè és un conte molt bonic. Fins aviat!